Superar una vintena d'obstacles de tota mena en un recorregut de gairebé 5 quilòmetres i fer-ho en el menor temps possible és l'objectiu de la cursa d'obstacles dels Castellers de Berga, que per quart any han organitzat. Les 20 proves que s'havien de superar incluïen una pista lliscant, travessar alguns dels safareigs antics o la denominada prova dels Elois, on, emulant la passada de la festa, els corredors eren remullats amb aigua carrer major amunt. A les 5 de la tarda, els participants sortien des de la plaça de Sant Pere, la majoria disfressats o amb roba que es pogués fer malbé, tal i com recomanava l'organització. La contracorrent no és una cursa gaire ortodoxa, perquè el que es busca és passar-s'ho bé i gaudir des de l'inici fins al final de les proves del recorregut. Acabada la cursa, la contracorrent es va convertir en una festa amb sopar popular i seguiment en directe de la final de la Copa del Rei de Futbol a l'antic cinema Catalunya, actual local dels Castellers, i música fins a la matinada amb el punxadiscos Urrixic.